Porque si el presidente más no valora política y públicamente el contenido de esa confusión y el significado de que un presidente de la Generalitat pueda, por una parte, pedir una hacienda propia y exigir a los catalanes que cumplan con sus obligaciones tributarias y al mismo tiempo defraudar fiscalmente con cuentas corrientes en paraísos fiscales, si el presidente actual de la Generalitat considera que esto es normal, que es correcto, que es incluso desde el punto de vista ético irreprochable y que por tanto no tiene nada más que decir al respecto, todo el mundo entenderá. y todos els catalans entendran que podria ell precisament incurrir en el mateix fet per considerar-lo del tot natural, i esto a mi mod d'entendre de seria molt grave. Esta mateixa mañana el grup parlamentari del Partit Popular eh, Català eh, presenta en eh, en el Parlament una petició de constitució d'una comissió d'investigació sobre la confessió del, del expresident Pujol. «Volem transparència i regeneració política. I per això és fonamental que es coneguin bé tots els elements que tenen a veure amb aquesta confessió, sobretot amb el que s'ha confessat, però també amb allò que el, alguns deuen considerar inconfessable i que entenem que els catalans tenen dret també a saber. Le pedimos al president Mas, al president de tots els catalans, que recuperi el seny, que recuperi el sentit comú i que parli de totes les qüestions que afecten realment el futur dels catalans.